Bueno, pues un dia mai més tornem així entre vostès per a parlar i comentar pues, coses del món del bou, no? Avui, pues, conforme vos havia comentat feia temps darrere, pues, m'ho acompanya Alejandro. Alejandro és membre de la Junta de l'Associació en Defensa de les Tradicions dels Bous al Carrer i mos comentarà una miqueta pues, aquesta gala que tenen previst, no? Fer en aquests premis de l'any passat, que bueno, pues, gràcies a Déu l'any passat van haver molts bous també, la gent va poder disfrutar, us comentarem una miqueta, la gala també, i després també comentarem algo de coses de l'associació, no? Perquè pues, ara sempre n'hi ha coretes d'actualitat. Però primer, si vols, mos ficaran els cartells, mirarem una miqueta aquests cartells d'ara d'este cap de setmana. Ahí, per exemple, pues, en la vall encara n'hi ha dos dies, està el dissabte dia 11 i aquest enfrontament entre Elogio Mateo i Fernando Machancoses i després el diumenge aquest espectacle de concurs de recortes en bord de Luis Terrón. Luis Terrón, que conforme vam comentar l'altre dia, pues, s'ha venut de la ganaderia, s'ha venut del ferro i ara se va quedar l'amo de Peñas Blancas. Això és pa la Vall d'Uso, aquesta fira que fa, no? Aquest és el cartell del dissabte. Bueno, cartell de falles el comentaré més avant, però també per tindre'l en compte. La Salsadella va ser el dissabte passat, vau en Sant Blai, i ara, pues, per este cap de setmana, el dissabte també hi ha exhibició de Fernando Machancoses, de Germán Vidal, i per la nit vau en volar de Germán Vidal. I el diumenge, pues, Miguel Parejo, i per la vesprà, Fernando Mansilla. Fira de Castelló, estan els abonos ja bueno, en les taquilles, així que la gent que vulgui anar a l'abono ara ja ho té, si no s'han dit després, pues, se tindrà que esperar, no?, als abonos nous, però ara això són els abonos renovables, després se tindrà que esperar a aquesta setmana que fan per als abonos nous i després ja per al que vulgui treure ja les entrades. Bueno, encierro de Sant Pasqual, encierro per a festes de Villarreal, un encierro de Julio de la Puerta, i n'hi ha anunciat un altre encierro, conforme l'any passat que se van fer dos, n'hi ha un altre encierro que de moment encara no se sap el ferro, però de moment dos encierros. També n'hi ha anunciat un encierro per a Burriana de la penya, crec que són de les burrianeres, que són de les dones, però bueno, això ho deixem caure i ja ho anunciaran més a poc, però bueno, també encierro en Burriana per a tindre en compte. Bueno, este lleva molt, aquesta mos pilla molt a lluny, esta. Esta mos ha colat. Bueno, Bocín Taurino, de la penya natural, pues una vegada més, la penya natural fa pues aquestes classes pràctiques, no? Ho fan allí, en este cas, allí on fan la plaça de bous, on està muntat. Antes ho feien a lo de Àngel. Sí, la finca no va fer, i quan hi és, han aprofitat que està muntat la plaça per a fer-lo allí. Uh-huh. Bueno, per allí està, la ramaderia és de Zahorí, això és d'allà de Navarra. I, bueno, per allí estan els toreros, no? El niño del Chantal, de la Chantal, Ángel Beneto, Alejandro Cervera, Cerverón, fica, ¿no? Sí, César Carceller, José Manuel Malín, Santi San Román, Tino Blázquez y Fernando Gómez. Bueno, algunos son nous y algunos son ya veteranos ahí. ¿Sabes? Entonces también un día para pasar, la entrada al 3 euros, entonces es un día para per a passar ahí en l'afició, vamos.
Eso es Castelló, Grupo Rosario, ¿vale? San Antoni, Espilla a lo mejor ya es un artesán, pero es San Antoni. Bueno, ahí hay una exhibición de emboladores, on... Simón la rima, es que tenían una montona de cuadrilles para embolar, y era una exhibición, aún estará, bueno, pues ahí pueden ver el primer encuentro de emboladores. N'hi ha 5 bous de l'Espuela, 6 bous de Bellers, 3 bous de Colomer. Més en després provaran el bou serril que ara en després el traurem també d'Hermanos Colomer. Allí està, pues, aquesta quadrilla d'embolador, no? N'hi ha emboladors més coneguts, n'hi ha altres pues, no tan coneguts, però al fi i al cap pues, gent que està involucrada en el món del bou. I ahí tenim el bou serril de Hermanos Colomer. I després, pues, per al que pugui aguantar, pues, estarà aquesta disco mòbil. Passamos l'altra, que aquest és el bou que havíem comentat antes. Penya Mil Duros, no és... Esta és del grup San... del grup... Rosario, no és la penya dels Mil Duros de Castellnou, Encara que tinguin el mateix nom, aquests són més coneguts, per això ho dic. Bueno, i ara, pues, així ja tenim on... tenim, pues, ixa nota, no?, del sopar de gala. En este cas, pues, Alejandro mos comentarà una miqueta com ho tenen preparat, com i de quina manera. Ara després sí que veurem que n'hi ha tots els premis que donaran. En aquest cas jo crec que n'hi ha un muntó. Sí, que n'hi ha diversos, perquè al final també, pues, el món del bou és tan ampli i tan variat, pues, que al final... N'hi ha nous, me refereixo que d'avui incorporat premis, no? Sí, però... sobretot tu, no? Igual se dona un reconeixement al millor ganadero de corro, que diguem que dir-me així. I sí, este és nou d'enguany, antes, pues, que pues, l'any anterior ja van donar el de la millor eixida, i poquet a poquet, pues, s'anem sumant premis nous, perquè al final, pues, també ho requereix, no? Tantes modalitats. Al final també, pues, n'hi ha que tindre mirament per sempre tots. Sempre bonico, no?, que l'apoya una miqueta, li dona una miqueta d'al·licient. Estos premis són per això, per donar al·licient un poc a les penyes, per reconèixer un poc el treball. Al final és molt complicat elegir entre tants bous, és molt, molt complicat fer un seguiment conforme fent de tots els bous, i al final, pues, també n'hi ha gent que l'agradarà més, n'hi ha gent que seran fets d'acord, però al final també és l'opinió que tenim, i sobretot que tampoc la gent no s'ho agarra mal, no? Dir, és que el meu bou no està, això sí, però de l'altre és a quin lleves. Al final és... Si n'hi ha que triar només 5 finalistes i s'han fet... S'han fet més de 650 bous. Veus? Pues, entonces, això... Només n'hi ha que tirar en el cinc, és molt complicat. Sí, és molt complicat. De tots els bous, o sigui, tenim informació. O sigui, evidentment, tots no s'han pogut veure, els membres del jurat, però de tots tenim informació. I després, pues, han fet una selecció dels que pensem que han sigut els més destacats. Però això no vol dir... Tampoc som... De tots això, els primers de triar en 10, i d'això també encara... de tenir que llamar el 5, que ja serà complicat, això. Sí, al final, el que t'he dit, al final és votació pura i dura. Al final els membres del jurat, pues, votem, i el que més punts obté al final, pues, són els que estan ahí elegits. El que més punts té, pues, és el guanyador de cada any. Bueno, a veure, pues, explica'm una miqueta lo de la gala, perquè enguany la gala la feu en un puesto diferent. Sí, enguany és el femení del restaurant El Faro, de Canet d'en Berenguer. És un lloc, pues, molt ampli, en lloc per aparcar, i que la gent, pues, pot vindre així, pot vindre a disfrutar del sopar. I serà el dissabte 18 de febrer, o sigui, la gent que mos veig avui, que està a temps d'apuntar-se, té de temps fins al 14 de febrer, perquè hem de passar la relació al restaurant, i podem consultar el meu telèfon perquè se poden ficar en contacte amb mi. Sí, per una d'aquelles no contesta Alejandro, se poden contactar en algú de l'associació. Sí, en qualsevol de la Junta, i si me criden per telèfon no puc agarrar-lo perquè estic treballant o perquè estic ocupat, me ficaré en contacte amb ell de seguida.
com dir, pues, ser en el restaurant del Faro de Canet de Berenguer i pot vindre qualsevol persona, no? Estiga nominat, estiga premiat o no, qualsevol aficionat. Siga de l'associació, inclús sense ser de l'associació, pot anar tranquil·lament. Qualsevol aficionat que vulgui compartir este dia en Moratos, pues serà benvingut. La veritat que és un dia molt bonic, molt emocionant i que crec que val la pena, no? Al final fas un repàs de tot el que ha sigut la temporada 2022, que per sort ha sigut molt, molt intensa, molt llarga, molt productiva. I és un dia, pues, això, per compartir, per comentar i per fer afició. A veure, jo sempre ho he dit, estos puestos a vegades estàs dins de lo que cap a gust perquè vas al bou, parles en un, parles en altre, però estàs parlant en un moment, ve el bou i pega una arrancada i ha desaparegut i t'has quedat en ganes de tornar a parlar en ell i així sí que pots parlar en ell en tranquil·litat, saps? Sí, la veritat que són, pues, tot el món que va dir són bona gent, no? Són gent del bo, són gent, pues, que li agrada este món que tant ens apassiona i, pues, com bé dius, pues, comentar, pues, veure gent que potser fa anys que no veus i que potser pues, estarà en el sopar i pues, això, pues, comentar i parlar del que ha sigut la temporada 2022. Bueno, pues, si vols, passem als premis, els comentem una miqueta i després comentem més coses, ¿vale? Bueno, pues ahí está el premio de la mejor ganadería del 2022. Sí, bueno, este es un premio de nueva creación. También, pues, siempre me gusta apostar por el ganado autóctono, que es una parte fundamental del mundo del bou al carrer. Es la modalidad que más festejos hace. Son más de 6.600 festejos que se fan de vaques, de vaques de ganado. I pues, hem considerat, pues, premiar també a una ramaderia, hem considerat que enguany és la ramaderia de Benavent, crec que ha tingut triomfos, pues, molt importants en places de molt de mèrit i que per tant se mereix aquest reconeixement. Al final, pues, hem fet un poc recapitular el que ha sigut la temporada per els concursos que s'han fet al llarg del territori valencià i, pues, hem considerat que siga Benavent enguany el guanyador. Este, pues, comentaves que anava un premi nou, pues, este sobretot el principal de la principal novetat. Este, pues, ja portem tres edicions donar-lo, que és el Premi Nacional a la Defensa de les Tradicions. És un premi, pues, com bé diu el títol, és a nivell nacional, és una entitat important i representativa, i sobretot que faci una defensa, pues, important del món dels bous. El Toromador de Belluncos, pues, ha celebrat este passat dissabte els seus bous, sí, en un bou de... I més en aquesta polèmica que va haver, de que no els deixaven fer el bou... I... Claro, ha apostat molt fort per el bou, ja no només per el bou en corda, el bou en baromà que diuen ells, sinó per lo que és la difusió de la tradició. A les 12 van fer una bullada infantil que van fer, pues, pràcticament el mateix que se fa en el bou en un buey, són més xicotet, en un becerro, i eren els xiquets els que el portaven i el conduïen per carrer, no? I emociona veure, pues, els xiquets, pues, disfrutar i fer el que fan els seus pares o els seus els majors en un bou. Això és crear cantera, això és fonamental. Sí, clar, clar. I, pues, enguany, pues, el jurat, pues, han decidit que siguin ells. La veritat que, ja t'he dit, fan una labor impressionant, tenen la seva tradició, és el toro maromado, com diuen ells, per nosaltres el bou en corda, i crec que són justíssims mereixedors del premi. Sí, va fer un bou de Vitorino Martí i un altre de Fuenterrobles, i, bueno, el de Vitorino diu que va estar insuperable. Sí, sí, va estar extraordinari. I sobretot la gent, no, ahí en la foto s'aprecia un poc el que és el volumen de gent que hi ha en aquests carrers. I jo no he pogut estar, m'hauria agradat, però amics que han estat i han viscut la festa diuen que és impressionant, que és increïble la quantitat de gent que viu el bou, no? I el respecte que se tracta. En aquesta festivitat tu no pots quebrar, no pots rodar el bou, no se poden gastar xaquetes, sempre n'hi ha que citar per davant per conduir el bou, no? Tenen un respecte increïble per el bou, no? La quantitat de gent que se veu en les imatges tenen un respecte i una passió pel bou increïble. Sí, crec que el primer va ser Beas, el segon va ser... El primer va ser Coria. El primer va ser Sant Juan de Coria. L'any passat el vam otorgar a Beas de Segura i enguany el toca el Toro Morado de Juncos. Bueno, un premi en aquest cas que, bueno, pues el vam recibir nosaltres, no? Un premi a la difusió, bueno, nosaltres
conforme les altres teles. La veritat és que el treball de les teles i de revistes i tot, pues és molt, molt fundamental, no? I ahí tenim per aquest premi d'enguany per a Paco Moya. Sí, com... Per a aquest bloc que té de Terra de Bous. Com has dit, pues, la difusió de les tradicions és fonamental, que la gent pues, pugui conèixer i veure el que és el món del bou és fonamental. Se va apostar per totes les televisions i totes les revistes pues, que difundien la cultura del bou. Creiem que ja tot el món que fa programes de televisió ja el té. I enguany, pues, l'any passat ja va ser Isaac Álvarez, que va escriure un llibre sobre el que és la història de les ganaderies de Corro, de la Sierra Guaita Valenciana, i enguany pues, hem considerat a Paco Moya, perquè també el blog és una passada, és que té informació antiquíssima i molt peculiar i amb moltes anècdotes, i pues, que, pues, també que és un mereixedor fotògraf. Sí, que al final també... com diem, el difon de la nostra cultura, que la gent pugui conèixer, així esta telefa pues, fa una labor fonamental, no? La gent pues, que no pot estar en el recinte taurí pues, des de casa, pues, perquè siga major, perquè siga, sí, perquè no pugui anar, al final li estar apropant la festa del poble a casa, no? I al final és fonamental, i guany, pues, Paco pues, considera que també esta fa esta funció i la fa molt bé. Que no se pot fumar, Paco, eh? Bueno, premi a la trajectòria ganadera, també un premi important per lo que havia dit, no? I se aguantar durant tant de temps, pues, i se ganava autòctono també. Sí, també està aquí que és la tercera edició que donem el premi a la trajectòria ganadera, perquè com t'ha dit, volem apostar per les vaques, per ganar autòctono. Sempre s'ha dit que la situació era molt de boucherril, que sempre era el boucherril, però al final també les vaques de corro també se mereixen el seu reconeixement, no? Tampoc sabien molt bé com fer-lo, perquè al final premiar una vaca, premiar el ganader, és complicat. I van apostar per això, per premiar la trajectòria ganadera. L'any passat el guardonat va ser el Gallo, va ser també, pues, és la segona ganaderia més antiga de Castelló. Sí, primer va ser Germán. Va ser Germán en el 14 i crec que el Gallo en el 17, crec que són les fetges. I en guany, pues, a Miguel Vigar Lucas, de la ganaderia, pues, això de Lucas, el ganader, ara és Jaime Tàrrega, però un poc a tota l'estirpe familiar que té, sí, perquè sí. Des de l'abuelo al pare, des de l'abuelo el gendre i ara el net, pues, si continuen una ganaderia i sobretot per la forma que tenen de viure la ganaderia, no? El pastoreig que fan en les vaques per la vereda i que pues... A més de que té l'al·licient de que és una de les ganaderies que encara és a la muntanya a pasturar. La forma d'entendre la ramaderia pues, també ha tingut en la seva ganaderia un dels bous més importants que ha tingut el món del bou en la seva història, no? Com és el bou, sí, ratonero. És el bou més... Si no ha sigut el millor o el més conegut, estarà entre els primers, no? I, pues... perdó. Considerant que guai, pues... hem decidit que siga, pues, Miguel Vilar, que... això, pues, que tota l'estirpe família que porta darrere, pues, s'ho mereix plenament. Bueno, destacada labor en defensa de les tradicions. El premi li ha donat a la penya al bou de Nules i justet, claro, va crear molta polèmica per als que no els agraden el bou. Per als que agraden el bou va ser fantàstic, però per als que no agraden el bou van treure en seguida la polèmica. Sí, és una penya pues, que sobretot ha suportat molta pressió damunt de les seves esquenes també. No està mencionat ahir, però també l'Ajuntament de Nules pues, també va tirar endavant i se va ficar al costat de la penya i també va recórrer el món, no? Pues, sí, van apostar per, com comentàvem antes de Juncos, no? Que pues, van apostar per més joves, van fer una transformació infantil, que és el nom tècnic, perquè això no és un festeig de bus al carrer, no és un festeig taurí perquè aquests animals no són braus, no estan inscrits en ninguna de les 5 associacions de ramaders, per tant, no se pot considerar mai un festeig taurí, és una transformació infantil, igual que es farà unes setmanes, pues, han vist els passacalles, els passacarrers... Fent la matxar, pues, lo mateix. Això és un poc similar. En este cas, el ganau de carn, això és el ganau de carn. Entonces... Sí, clar, són animals pues, que no tenen cap verdura bravura per la selecció
per la selecció de romans i per tant és un espectacle completament legal d'una empresa perquè s'organitza i també hem de dir que Nules no ha sigut l'única població que ha fet aquest tipus d'activitats, però sí que ha sigut la que més pressió ha tingut i la que més ha aguantat de dir no, sí, nosaltres sí. Això no ho ha fet perquè és completament legal. Me consta que han tingut denúncies o han tingut d'això que s'han arxivat perquè és totalment legal i això podem considerar pues, que siguen els guanyadors d'aquest premi. En edicions anteriors se premiava els aniversaris, però al final l'aniversari és molt conflictiu perquè n'hi ha pues, que depèn de la pandèmia, compten un any, compten un altre i al final pues, en aquella que repetien i pues, decidir pues, destacar aquesta labor que se fan les penyes en defensa de les tradicions, no? Perquè consideren pues, que també hi ha que reconèixer aquest pues, esforç i aquesta labor que fan, perquè al final aquest tipus d'activitats són les que marquen el futur. A més, això és el que tu dius, no? Antes donaven aquest premi a una de les penyes més antigues que n'hi havia en la comunitat i a poc, així, clar, perquè aguantant tant de temps, sí, pues, tant, el tiró... És... També és fonamental, però clar, totes aquestes penyes tan antigues ja tenen el premi, i entonces pues, les més noves pues, encara no han arribat a aquest nivell, i entonces pues, quan sí, sí. Tometem alguna penya pues, que ja fica una algo pues, rellevant i important, pues, a mi pues, també volem... La meua, però a lo millor encara tens que guanyar alguns valors pa que te toque. Que, clar, al final això és molt complicat i sí. Si bons han fet més de 600, que 600 penyes són incontables i busquem per això pues, algú que faci algo destacat en defensa de les tradicions, no? També, pues, al final també és un trofeu, però és un reconeixement important a la penya, dir, bueno, este és el camí que n'hi ha que, sí. Que seguir, i pues, les penyes que vulguin, pues, que facin alguna cosa destacat, i les tindrem en compte. Bueno, igual també, aquesta labor de defensa també se la guanyeu quan és menou, Comissió Sant Isidre, perquè, de Mocofar, perquè, bueno, pues, un festeig que estava desaparegut molt de temps, doncs ells l'han tornat a poder fer. En aquesta època que viure, doncs molts festejos se perden perquè doncs, o no venen una gent o bé les disposicions administratives que fan impossible fer el festeig i doncs, la Comissió de Sant Isidre de Guarisme, no, doncs, després de 43 anys, ha recuperat els bous per Sant Isidre. És algo molt important, no? Damunt va ser l'obedecir de la pandèmia, no? Que se sumava pues, el festeig, que no sé com fer, com... i en aquesta bona notícia que va ser pues, que Moncofa pues, recuperarà els festejos taurins després de quasi 50 anys. Això pot fer una font antiga que no n'hi ha encara fa ni a res. Sí, sí, això crec que era des... que si no va ser l'última, va ser dels penultes, una foto d'arxiu de gent de Moncofa i si me van comentar que si no era de l'últim any serà de Alex. Sí, que feia serà de l'últim any que van poder fer-ho per Sant Isidre. Bueno, crec que m'ho han deixat algun premi, per exemple, la millor eixida sí, falta... és per la penya plàstic de la Vall d'Osó en un bou de quadri. No l'han pogut ficar perquè era un vídeo i el vídeo no l'han pogut menjar, però bueno, aquest reconeixement també és per ell. Sí, és el bou informal, un bou va ser envolat, va ser de la penya del plàstic en la vall i pues, va fer una eixida pues, de bou grau i en perill i en molta emoció. Han hagut moltes destacades, recorde dos d'eixida en Massora, crec que era un José Luis Pereira, si no m'enganya. José Luis Pereira que... la progressió sí, sí. I el va parar Raúl, correcte. I se va estar remuntó bé, recorde un altre, però no me'n recorde, també el d'Acia d'Almassora, un bou de Sergio Centelles en Burriana, el bou de l'Axiamo, que també va estar remuntó bé, sí. Un bou del Pilar en Musero, si no recorde mal, o sigui, que han hagut diverses, però al final... Sí, pues, però claro... Tornem a lo de antes, no? Sabotatge ha decidit esta de quadri, i pues, són els guanyadors. Això sí que potser aquest és més complicat perquè n'hi ha bous que eixen de la plaça, n'hi ha bous que eixen un carreronet, n'hi ha bous que eixen del Toril, n'hi ha bous que eixen d'una casa, entonces sí que és potser n'hi ha que agarrar-lo més en pinces, però bueno, sí, ahí ja està, sobre gustos colores, això sí que... Al final és molt personal, al final potser el que a tu més t'agrada, al final no vol dir que això sigui el que has de més
és agrade. I com dius, és molt complicat i sobretot nosaltres valorem el que diem al moment del jurat, que se valore el bou. O sea, perquè el xaval pues, pot fer una labor fantàstica, sí, sí. Però si el bou vol fugir o no vol repetir, pues, pot ser molt espectacular, però al final el que nosaltres premiem, i el premi és al bou, no és al rodador ni res, és no, al sí, bou. És que jo sempre ho he dit, el bou és el que se guanya, clar. Però claro, les circumstàncies on ixe bou fa una cosa sí, sí. O de fa una. El mateix ixe d'un toril, a mi el que ixe clar. Deslumbre i una plaça molt gran, que ixe d'un caixó, sí, sí, és molt... Però bueno... Al final és un altre premi que donem, pues, perquè també és el moment el més esperat, el que tot el món està més pendent, sí. I pues, també pues, han volgut un bon reconèixer també el que és ese primer moment d'eixida, però com estem parlant al final és una cosa molt subjectiu, molt, sí. Molt personal i que pues, cada un té la seva opinió. Bueno, no sé si n'hi hauria algun, a part d'aixòs, n'hi hauria algun altre nou? Crec que no, crec que el de millor eixida, crec recordar que estan tots els premis que donarem. Bueno, i els... És més important, no?, perquè d'alguna forma... Pues ahí està en aquesta nominació, a aquests bous millor presentats, el de Alejandro Vázquez, de Pernia i companyia, de Nules, un José Escolar, de la Peña del Serril, de Llíria, un García Jiménez, de Sant Querer, de la Vall d'Udó, un Miguelín, de la colla Casatxell i Fadrins, de Benassal, un Yerba Buena, de Sant Vicent Ferrer, també de Vall d'Udó. Sí, pues són cinc bous, pues, una presentació escrita, no? Com estem parlant de presentació, clar, enguany s'han vist molts bous i la gent vol veure bous ben presentats. I a vegades és molt complicat perquè a cada un li agrada un tipus de bou. N'hi ha que només mira el cap, n'hi ha que mira el cap i el cos. És que és molt complicat. I després també n'hi ha bou que per el pelatge és més llamatiu, més, saps? Però... Sí, nosaltres la reunió que fem en els membres del jurat per explicar un poc què és el que volem com a associació és sobretot pues, que se valore el bou en el seu conjunt, com dius tu, tant des de la punta dels pitons hasta el rabo. Que estigui també un poc dins de la línia de lo que és la ganaderia, no? Que, no se, vaja, que no sigui una cosa exagerada. Pues també per això, que no intentem no mirar el ferro, ens dona igual que sigui una gràcia o una altra, el que se mira és el bou. Sobretot per això, fer un seguiment de tots els bous que segueixen, que no tinguin ningú defecte, que se veja per lo menos a simple vista. Si el te porta per dir, pues això no ho saps, però per lo menos bous que potser s'han escut en algun problema visual, en algo, pues intentem descartar-los. Però dic, això és molt complicat i també... se fa molt complicat i damunt este enguany ha sigut ajustadíssim. Enguany la diferència d'entrar a algun bou que no està ahí o llevar-ho i caure algun altre ha sigut de molt poquet i el guanyador també ha sigut de molt poquet. No? L'ordre haguera sigut fàcilment a l'inversa o modificant-lo tot i no haguera passat res, no? Perquè si no les fotos de 5 bous... Així, ara que mos fiqui que tenim les fotos, a veure... Ahí tenim el primer, el d'Alejandro Vázquez. Sí, este és el que van fer en Nules, un bou pues, d'un morrillo, una cara espectacular, un bou pues, que estava apretat, estava molt fort i pues, que això, tota la gent que va estar en Nules, pues, el primer que va fer va ser obrir la boca i dir, menudo bicho. Este és el de José Escolar. Sí, este es un bo, pues, esto es un poco diferente, es una trencaje, es muy diferente a lo que llevaba antes, pero también para ser la ganadería que es, y el bo estaba, pues tenía las hechuras perfectas de vestir, la cara muy bien fecada, y era pues un bo pues, que también consideren que era extraordinario. Este es el bo de García Jiménez, de la Vall, de Sant Querer, un bo pues lo mateix, un bo muy bien armado, un bo cuallado, un bo pues que... que impressionava quan corria pels carrers. Este és el de Miguelín, no? De Benassal. Sí, este és el de Benassal, de la colla que és el de Fadrins de Benassal. Este un poc diferent, este xipito dret donava pan igual i pues, el mateix, un poc pues, que musculat, ajudat i que també era un poc extraordinari.
I este ja, pues, per últim, el seu cinc són el bou de Yerbabuena, de que se va exhibir en el festeig de Vicent Ferrer de la Vall per la penya gent de Triana, un bou també pues, molt llamatiu, molt ben armat i que aquest pelatge pues, que colorat pues, també li donava un punt més de... Sí, però si el bou està ben quadrat, i, saps? Sí, primer que tinga cara i després que tinga bon cos i que estiga musculat i a més és lo... Sí, un poc el que se busca, el bou pues, que estiga en òptimes condicions, que no estiga pues, o prim de darrere o que... Això, pues, que li faci que tingui algun defecte. També... Que estiga culat, Sí, que estiga complet. Que molts bous i es veu molt bonicos per davant i resulta que la culata diu, on s'ha quedat la culata? Sí, és el que parlem, és molt complicat i al final tens que elegir i se fa molt complicat, però bueno, nosaltres pensem que estos són el millor presentant d'enguany. També se'l tenen les crítiques, si algú pensa, però este bot tenia que estar, pues, possiblement sí, però, bé, clar, però a qui lleves? N'hi ha tants bous per triar que i cada un li agrada un tipus de bou. Això és això és el bo de la festa, que a cada un li agrada divisió d'opinions, això és el més bonic que n'hi ha. Un dels seus objectius és que la gent parla de bous, és que la gent estiga tot l'any parlant de bou, no? Perquè durant la temporada però estàs pendent del que van a fer la setmana que ve, el que han fet la setmana passada, estàs vivint pràcticament al dia i no penses a millor en general. I quan passa la temporada que te fiques a analitzar, a pensar, és quan veus pues, tot el que ha vingut l'any anterior i fas un balanç, no? Estos mesos damunt de gener, febrer, són un poc més gelats, més de tertúlies, més de poquets bous, i clar que se fan, que este mes de gener però pràcticament no s'ha parat, i ara en febrer pues, també com a amistats tenim bous totes les setmanes. Tenim. Però no hi ha tant de volum i te permetis claro. Pues, això, reflexionar, pensar, i sobretot que se parle sempre de bous, que és el que volem, no? Que el bou estigui sempre present en la vida de tots vosaltres. No, sí, de bous, quan comencen a parlar i en tal puesto, allí, no sé què, quan te dones compte, és que ha fet més viatges que... Sí. Bueno, i ficamos l'última, que l'última era el millor joc de bou. Bueno, per ahí estan els cinc finalistes, que és el Baltasar Ivan, de Massamagrell, i després hi ha l'Ave Maria de la Penya Cultural del Bou de Burriana, les monjas de la Penya Mil Duros de Castellnovo, el Torrestrella de la Penya del Cuerno de Foios i el Penyajara de la Penya Bac de Llíria. Així pues, un poble no ho comentaré. Així també és, això és el millor bou. El millor bou, claro, és també el que a cada un li agrada. A un li agrada que pegue, a l'altre li agrada que correga, a l'altre li agrada que el retallen més, això ja cada un també. Sí, a mi esto, per a mi esta categoria me parece molt més complicat que l'anterior. Que l'altre. És més fàcil, el que més t'agrada pues, és més fàcil dir, però així com bé has dit, el bo que pega més, el bo que està en arena, el bo que fa la faena més en asfalt, també no és el mateix una plaça així més gran, més volum de gent, que un poble més xicotet, que el bo se pot defendre millor. Sí, a veure, és el que és. A mi, per exemple, el bo en la plaça, en la picaora, en la plaça, com ponen mi putxer en Burriana en el Pla, o saps? No m'agrada tant, m'agrada més veure el bou en el carrer, perquè el bou en el carrer fa unes altres accions i te s'arranca potser més, té una forma diferent de treballar, vamos. I això m'agrada més, però bueno, n'hi ha que no, n'hi ha que li agrada el bou, tot és respectable, sí, saps? Sí, però, i claro, cada bou ha treballat en un lloc diferent. També és veritat que cada vila és molt diferent i entonces, claro, cada bou en una vila fa una cosa i potser el mateix bou en una altra vila faria una cosa totalment diferent. Clar, és que, per exemple, del Massó, el mateix un bou que estigui a la plaça Major i després vaig a la picaora, que sempre està ple de carafals i que la gent està més damunt, potser vaig a pescar res, que és diferent, que potser pot fugir més, pot tindre mericida. No és el mateix, doncs... En Castellnovo, la plaça xicoteta, tancada els carrers, que potser una plaça tan gran com pot ser Llíria o els carrers... O claro, per exemple, en Llíria sí que n'hi ha una plaça més gran i l'animal té més per anar per plaça. Sí, clar, o en Burriana, per exemple, que... És molt complicat, però jo estic tranquil i orgullós perquè s'ha fet
el més transparent possible, però han juntat una sèrie de persones de tota la comunitat valenciana. Sí, no, home. I s'ha votat pues, conforme el que pensem, i així pues, ha quedat. Estos permits sí que ha hagut un poc més de diferència, ha estat un més definit les posicions, però també s'han quedat pocs que el millor no han entrat. I ja t'he dit que al final tens que llegir entre tants que pres decisions, i moltes vegades això pues, és el que també com ens reunim, veiem tots els vídeos dels bous que han destacat. Van fer una selecció de 18 bous, van veure vídeos, van analitzar, van veure, pues, van comparar, i van dir, pues, bueno, ara va votar, i després pues, sumem, contem i ja està. Tampoc hi ha de la gent que formem part del jurat de fulla. Ningú tenim ninguna vinculació, ninguna penya, ni ninguna d'estes de les que estan. Claro. Que no és que estos són d'esta penya, i no. Al final per ajuntar. Estos me comien a la sopa, estos, I al final sí, pues, al millor pots, entre comilles, apretar-li algú perquè vote, però al final n'hi ha més persones, i que al final el vot d'algú va canviar poquet. Com te dic, que al final ho fem, pensem que fem molt bé, pensem que és algo que és positiu per a la festa dels bous. Esperem que el dia d'avui pues, vinguin molta gent a compartir aquest dia amb vosaltres, i pues, que donar l'enhorabona, se guanyen, i els que no queden tan bé, pues, també donar l'enhorabona perquè estan entre 5 millors de tota la comunitat. Recordem que això és la gala, que la gala d'esta entrega de premis se farà el dia 18. Bueno, l'hora més o menys... És el sopar. El sopar. A partir de les 9 pues, començarem a sopar. Se pues... farà en el restaurant El Faro, ahí ho tenim, de Canet. I bueno, 35 euros. Sí. Entonces, pues, la gent que vulgui apuntar-se, pues, ahí té el telèfon d'Alejandro per a bueno, informar-se primer, si vol, també. Claro, això no hi ha problema. Ahí tenen el meu telèfon, i ja siga bé pues, claro. Quina telefònica o bé és per WhatsApp. És que de som 4, de som 6, pues, les taules se tenen que fer més grans. Més... Claro, entonces, eso, claro. Lo que volem és això, penso ficar la fecha límit el dia 14 de febrer per a poder tindre un poc de temps per organitzar les taules, comunicar-ho al restaurant i també tindre una previsió, però qualsevol persona que vulgui informar-se o tindre pues, més informació, ahí tenim un telèfon i la tindré segur. Si no, pot ser en aquest moment que me quida perquè al final pues, també treballem i no podem estar tan pendent, o bé per massa, però per el que siga, me ficaré en contacte amb qui faci falta. Pues ahí tenim la referència eixa per a eixa dissabte 18 de febrer. Bueno, pues Alejandro, jo la veritat és que l'altre dia fa temps, no? Me vaig alegrar molt del titular, perquè ficava que ens hem unit les 5 associacions, no? Que treballaven per al món del bou. Així, les altres vegades quan has vingut, jo sempre ho he dit, el que no se pot estar la federació per un costat, l'associació per un altre, quan sempre han estat junts, sempre han estat agarrat de la mà. És fonamental. I entonces ara, bueno, tornen una altra vegada a agarrar-se la mà per a treballar junts. Ahir s'ha ficat la Unió d'Emboladors. S'ha ficat la Unió d'Emboladors, la Federació Valenciana del Bou en Corda, l'Associació de Ganaders de Bous al Carrer, la Unió de Ganaders. Les entitats més representatives, sí, o que intenten unir a tots els actors principals del món del bou estan en este grup de treball, que crec que és fonamental, és com estàvem parlant antes, és que el treballar units és el que ens dona la força. Mm-hmm. Imagina't tots els ataques que rebem, la quantitat d'associacions animalistes que manegen una quantitat ingent de diners. Si tota aquesta gent està unida, cohesionada, saben els objectius, no han pogut amb vosaltres, estan desunits, si ens uniren, treballaren pel bé de la festa tots junts, el que podrien aconseguir. És la reflexió que tenim que fer tots. Al final, cadascú també té la seva opinió, cadascú pensa que el millor per la festa és una cosa o l'altra, però hem de ficar els punts en comú i treballar per això. Sí, home, a veure, el bo és això, no? Que primer estàvem junts, després per circumstàncies se va separar, i ara tornem a estar junts. Jo crec que això és una cosa fonamental, més que res per a després poder demanar o poder
solventar. Sí, perquè al final ara hem vist com el tema de seguros, un tema crític. El tema dels seguros és lo de actualitat que han tingut ara últimament. Sí, era un tema crític, era un tema que podia acabar en el bou embolat. O sigui, sense ninguna prohibició, però podia acabar directament en el bou embolat. I no només en el bou embolat, que això ha gravingut tot darrere. Sí, hi havia municipis que el seguro no assegurava ningú tipus de festeig, no només el bou embolat. Que nosaltres, no, és que el bou embolat, a mi jo no ho faig, a mi me dona igual, no. És que si cau el bou embolat pel tema de seguros, el bou serrell va després, el bou en corda va després. Va agarrar-se tot. I és el tema que s'ha solventat, sobretot per aquesta unió que n'hi ha, per aquesta força conjunta que s'ha fet, de saber les portes que té de tocar i sobretot el treball, fer-lo en la mateixa direcció. Perquè al final, si perdem més temps, pendents de lo que fan els altres, de lo que diuen, de que ells van per un costat, motos per l'altre, al final és temps efectiu que perds, perquè al final així no són professionals. Ni Julio, que estarà de president, ni jo quan estava, ni Germán, que està en la federació, són professionals, no vivim de sort, tenim les nostres faenes i el temps que podem el dediquem al món de avui. Necessitem ser efectius, el treball que tinguem que fer que sigui el més eficient possible. Per això, perquè al final els polítics, pues, és la seva faena, negociar, parlar, te maregen, després que tinc que votar, que tinc que estudiar-ho. Si perds més temps en a veure què diuen esto, si diuen l'altre, si jo dic una cosa i és el contrari, al final no de l'entendre i s'ha aconseguit alguna cosa molt important, sobretot per esta unió, per esta força conjunta que s'ha fet. Bé, però almenys sí que s'ha aconseguit, no?, que n'hi hagin unes entitats que respalden lo dels seguros i entonces pues per lo menos pues tirar avant. Sí, s'ha modificat la llei de tasses, el problema que tenia era pues que els gastos que comporta una hospitalització, sobretot quan estàs en la UCI, quan estàs molt de temps, pues se fan... Sí, Te fiquen a ficar cerro i no acabaries mai. Entonces pues s'ha modificat això i s'ha aconseguit pues que els seguros cobris fins a 15.000 euros i tot el que passa de 15.000 euros se farà càrrec la Conselleria de Sanitat. Entonces, pues, clar, això a les companyies de seguro es assegura que el gasto com a molt va ser de 15.000 euros al final. En l'última reunió que vaig estar de la comissió consultiva, Fernando Castellano, que era el secretari d'aquesta comissió, va dir que el 98% dels accidents són leves. O sigui, jo recordo, perquè no fa molt, vaig tenir la corda més un cremonet, que vaig anar perquè me l'impiaren perquè no... Això ja compta com a ferit. Sí. I al final ja veus tu que ha sigut una miqueta de sabó, betadine i una tirita, però ja comptes com un ferit. Clar, això té un gasto mínim, ínfim, no. Però quan ja xafes a l'hospital, quan estàs diversos dies, ja. se va sumant els diners i, clar, el tractador que eren que eren uns 300 ferits en els 6 primers mesos de l'any. 300 ferits pareix una barbaritat, però te fiques a dir... Si 290 han sigut això, un tallet, un cremonet i tal, sí. També s'ha fet un abús algunes vegades en alguns municipis de la infermeria. Que claro. M'ha topesat i ha caigut, vaig a la infermeria i no té res que veure en el bou. No, inclús n'hi ha gent que fora del recinte ha tropesat sí. I ha anat a l'infermeria. No, és que això m'ho ha fet ahir als bous i ja directament entra com a part de bou. Claro, i això te fiquen a sumar i no ha tingut res que veure, el bo, perquè has tropeçat en una cera i amb un fora de recinte, però en els papers ja entra com a... Clar, això el seguro pues, són gastos, si fiques a sumar, però no és rentable, sí. O puja la pòlissa a una quantitat pues, elevadíssima o no entra això i aquest negoci perquè no és rentable i això és algo que t'ajudaria molt a por, jo, si això no s'haguera aprovat, no sé què haguera passat en els primers bous de l'any. Malament, a veure, està malament. N'hi ha algun tema així més d'actualitat ara? A dia d'avui crec que no, la cosa està prou tranquil·la, estem pues, ja pues, un poc, la gent també té que entendre que ara venen eleccions i els polítics pues, estan a altres coses, no? Està el tema dels bous, intenten apartar-lo el més possible perquè no és un tema que s'interessa treure. No? Nosaltres seguim lluitant i peleant per a modificar el decret, pensem que el decret se pot millorar, el decret està bé, per això se fan tres festejos, però se pot millorar en correctes... Moltes vegades sempre diem se pot millorar, i moltes vegades
extraurella punta algo que ja la té. I és... Sí, sí, el decret està bé. Per això. O sigui, si fan quasi 10.000 festejos és perquè el decret està fet. I és un bon decret. Però pues, sempre hi ha coses, per exemple, regular l'ús de la divisa, que se puga utilitzar divisa en una sèrie de circumstàncies, però que se puga utilitzar. Que en Aragó hem vist com els menors de 14 anys podran participar en festejos taurí en becerros, per això pues, que també se puga estar en... Sí, això va ser, que ells ja poden... Sí, sí, en Aragó, en Catalunya ho porten fent molt de temps. Són aquest tipus de coretes que pensem que se poden millorar, però sempre ven la base de que ja tenim un bon decret i sobretot els punts de favors que tenim, això és no tocar-los i que sempre siga per a millorar, que no siga per a... Que no siga per a tirar a res. Clar, però sí, que també sabem que fins que no passen les eleccions no... Perquè això és una decisió política. Nosaltres tenim la voluntat, tenim les idees, tenim el projecte que volem fer, però al final el que hem d'aprovar i el que hem de votar són els polítics. I els polítics pues, ja han demostrat que de moment no estan per la labor. Però bueno, sempre hem d'estar pendent, no? Sempre hi ha correcte, sempre hi ha, pues, hasta fa no res. Tenia problemes amb els bous serrells, en el transport, perquè tots els bous, hi havia una llei d'administració que deia que tots els bous tenen que estar sanejats. O sigui, no la ganaderia, sinó tots els bous. I clar, per això, pues, suposava un problema, no? Això que s'ha aconseguit que s'elimini, que els bous de Lídia estan exemptos d'això, que si la ganaderia està, té una certificació sanitària en regla, pues, que puguem vindre animals. Digui, si estaríssim correctes, però sempre estem pendents de possibles problemes que puguen tindre les penyes o les accions que facin bous per estar un poc al quite i que no tinguin de fer bous per problemes administratius. Home, ara sí que avui, per exemple, sí que han dit que el bono cultural i que donava el govern de 400 euros, pues, no se podia gastar en coses del món de la tauromàquia. Bueno, pues avui han dit que sí. El Tribunal Suprem ha dit que no, que se poden gastar en el que vulguin. Si volen gastar-se en coses de la tauromàquia, pues que se les gasten, que al fi i al cap. Bueno, pues... És que és la mentalitat que tenen alguns polítics, claro, que són inquisidors, volen dir el que pots fer i el que no pots fer. No? El món del bou, la tauromàquia és cultura, depèn del Ministeri de Cultura, ja, per tant, és cultura. Sí, però... Des de 2013... Ja, sí, el que tots sabien, pues, ara fa falta que una sentència judicial pues, ho diga, i pues, també hi ha que reconèixer la funció que ha fet la Fundació del Tot de Lídia, no? Que ha sigut el que ha tirat endavant esta denúncia, ho ha tirat al contencioso administratiu i que li ha donat la raó perquè era més que evident, però no hi ha que estar ahí. Al final, pues, t'agrada falta entitats aixina que tinguin la capacitat per a anar als juzgats i denunciar, perquè el que tots sabíem, si no t'ho diu un juez, pareix que no siga cert, no? I al final, pues, lo que tots sabíem pues, s'ha demostrat. És més cultura anar a veure el bou, el món del bou, que no un videojuego, però... És que al final... Allò estava permitint-lo a tenir. Que tot el món, que la gent faci el que vulga. O sigui, per què t'ha de dir a tu, a mi o a qui siga... No, és que el bou no pots anar, però tu qui eres? O sigui, quina autoritat és sobre mi per dir-me el que jo puc fer i el que no? És que vivim en un món que al final ens volen controlar tant, ens tenen que dir el que podem fer, el que no podem fer, el que podem pensar, el que no podem pensar... Me pareix increïble, no? També ha hagut polèmica en el cartel de Sevilla. L'ha fet un arquitecte molt famós, el Norman Foster, ha tingut premis a nivell internacional, ha sigut també guanyador del Premi Príncipe d'Astúries, de la seva categoria, i perquè ha fet un cartell taurí, el món de l'arquitectura se li té damunt, a veure. A Picasso li tens que dir que no pintara bous, del bou? A García Lorca li tens que dir no. Potser pot arribar el que vulgui, però de vos no, a Miguel Hernández, a tants i tants, a la Pantoja, dir, no cante Marino de Luces, que els vos no estan... O Francisco Alegre i Olén, hi ha tanta diversitat cultural que està vinculada al món del bo que diran, no, és que això no m'agrada. Són coses que no se poden permetir. O sigui, la societat actual no pot permetir que te coartin la llibertat d'anar als bous, de no anar als bous. Jo ningú obligue anar al bou, no veig que quan fas en bous en el Masó la gent estigui tot el món ahí, no? Que si t'agraves el futbol i fan futbol, doncs vés-te'n al futbol. T'agrada una altra cosa, doncs vés-te'n a fer una altra cosa. Per exemple, els ajuntaments solen fer una programació
aconseguirem a part. Sí. A la gent que no s'agrada el món taurí, pues perfecte. Perfecte, clar, però el que li agrada els bous, ja va. Jo no obliga ningú a anar a els bous. Tampoc que obliguen a mi a fer aquest tipus d'activitats, no? Jo, un altre exemple. Imagina't que digui, no, és que la gent no pot anar al futbol. Per què? No, és que a mi el futbol no m'agrada i penso que és violent i no vaig a permetir-ho. Tu qui eres, no? Si la gent vol anar al futbol, per què li tens que negar aquesta possibilitat? Passa el mateix en els referèndums que volen fer alguns alcaldes. No se voten en igualtat de condicions, no? Alguns que ho han comentat, no van a fer un referèndum que no se poden anar als bous. És que no és just, perquè si aquesta gent que pensa que no se poden anar als bous guanya, ho guanyen tot. Ho guanyen tot i tu perds tot. I damunt ells se queden igual, perquè el que no va als bous, no van als bous. Fem un referèndum que siguis que sí, que sí als bous, que tota aquesta gent s'apunta a la penya taurina. Entonces estarem en igualtat de condicions. Però no el que se toca, al final és la llibertat, és la paraula màgica, és que n'hi ha que ser lliure, n'hi ha que vivim en el segle XXI, a part de dictadures, de totes aquestes imposicions, anem a ser lliures. Com n'hi ha vegades que la gent que governa, doncs té... Això, molt governa, doncs tria per... Sí, però l'adquisició ja fa segles que ha acabat, no? Això és el que... No res, Alejandro... sí que volia, el que passa que al final no m'ha recordat, no? Ficar la fitxa de, si algú vol apuntar-se a l'associació, és que volia ficar-la i al final no m'ha recordat. A més, és important, eh? Sí, perquè al final... Tota la gent que vulgui apuntar-se a l'associació... Perquè al final totes aquestes coses que se fan en legal i tot això, i si el diner de l'associació, al final, si no n'hi ha un ingrés mínim, que al final són 12 euros a l'any, moltes coses no se poden fer, no? I al final, pues, molta gent, no, és que n'hi ha que denunciar, no n'hi ha que portar-los als tribunals, sí, per això fa falta un abogat, fa falta pagar els costos del processat. Si no tenim gent que ens recolze, al final, pues, també estem venuts. I sí, és molt important, per això, en les redes socials de l'associació, pues, poden veure la fitxa d'inscripció, que al final és donar els datos i pagar la quota, que són 12 euros a l'any, és un euro al mes, no? És un cafè que te facis menys al mes, és el que val col·laborar en el món dels bous. 12 euros? Antes valia 15. Sí, però... És a dir, encara l'han rebaixat, eh? L'han baixat per això, per dir, bueno, va, un euro al mes. Antes eren 15 euros, però un euro al mes, va, que al final això no suposa res. I se fa molta feina, no? Al final també els comptes són públics. El que vulgui saber alguna cosa dels comptes, que s'ha de contactar amb qualsevol de vosaltres i se'ns diria, això és el que n'hi ha, això s'ha gastat i està tot. Està tot més clar, però és important que la gent col·labore. També hi ha que tenir en compte que ara, doncs, allà per a maig o juny, solen fer l'Assemblea General, també és un lloc per poder reunir-te, també molt bo, si pots apuntar-te a l'associació, també és un moment bo per anar-hi i passar un dia a gust. L'Assemblea no sé quan se farà, perquè clar, en tota la pandèmia som nosaltres tocat... Però ha sigut per tots. Sí, nosaltres tocat tot i els plans, i ara hem perdut un poc aquesta tradició, però supone que també se farà. Encara no s'ha parat en junta, però la idea és un poc recuperar el que se feia. Però sí, i al final, aquestes millores que volen fer amb el decret, se fan per la gent que parlem, que ens comenta, que tal. Quanta més gent t'escoltem, quanta gent ens parla, més podrem fer, més idees podem tindre. Perquè al final, sí, jo puc tindre la meva idea, a mi la teva ja són dos, la de Julio 3, la d'Anna, vicepresidenta 4, però al final són 4 opinions. Si tenim mils d'opinions, mil d'idees, dir, mira, doncs jo faria això, jo faria l'altre. Al final tot millora. I és importantíssim també, quan tu presentes, mira, és que això hem d'aprovar-ho. Però tu quanta gent representes? És el primer que et diuen. No, que som així 4. Mira, vinga, estem a casa i no moleste més. Però és que nosaltres som 3.000 socios. Entonces fan-ho. Ai, són 3.000 vots. Els polítics pensen en vots, eh? Te veuen a tu i te veuen una papeleta, no veuen una persona. I si dius, no, és que nosaltres som 3.000 socios que estem ahí i tenim una força important en tota la comunitat, sempre te va tenir molt més en compte que fa tots els que som... Són 4 i amics, sí. És molt important que la gent col·labori i que se sume al projecte i que, sobretot, també que col·labori econòmicament, però que aporti idees, que aporti comentaris, que opine, que al final no són perfectes i tenen les nostres idees. I sempre hi ha gent que té alguna idea xicoteta que en el moment
adequada és bona. Sí, sí, no? I Corrida de Xicoteta, a lo millor se suma en una altra, se suma en una altra i fa un projecte molt, molt interessant, no? Per això és important sumar esforços tots, tots junts. Doncs pues ja ho sabeu. I si en la red social, conforme ha dit ell, en el Facebook de l'associació està allà la fitxa, però el que vulgui, i si no, bueno, pues, si estan els telèfons de, el que havíem vist antes d'Alejandro i demés per a informar de conformes del tema. Llavant. Així és. Jo només donar-te les gràcies perquè una vegada més pues, hem tingut així a l'associació. En este cas, Julio avui com a president no ha pogut vindre, però bueno, l'ex-president, que l'última assemblea va ser quan te vam votar tu, mira si fa temps ja, sí. Però me refereix que gràcies perquè la representació que hem tingut pues, és bona. També gràcies a vosaltres per la feina que feu de retransmitir i de que totes les setmanes al Mas Sola se... tinga un programa taurí, això... que al final també és una dedicació. Això que sempre ho ha comentat, això se fa tot per afició. Entonces l'afició te porta a fer moltes vegades coses que no faria. A tu qui te m'han ficat en tots els tinglaures de tots? Pues si no és per afició no ho faria. No, jo ho tinc clar. Saps? És així, no? No, és així, però és també n'ha que reconèixer. I tal, pues, si estic com a casa, tal, que sempre que m'he quedat després vinc, agrada estar bé que vingui amb Julio, però per circumstàncies, pues, té altres actes i no ha pogut ser. Però sí, la situació pues, sap que en la televisió del Barcelona té a casa i que sempre que faig falta pues, estaré, si estarem. No, sempre hem tingut a l'associació, sempre que l'han buscat per alguna història i sempre l'han tingut, i entonces això també és d'agrair, no? A veure si podem algun dia portar a enguany a president nou de la federació, a Germà, que és més, serà més complicat, però bueno. No crec que hi hagi el problema. Si han vingut tant els presidents de la federació com de l'associació, de l'associació crec que ha vingut gairebé tots menys vagant, el pobre de Pan del Cancer, però els altres crec que ha vingut tots. Sí, entonces, no, més que res perquè moltes vegades, clar, no és el mateix que ho comentem vosaltres, que ho comenteu vosaltres que estem en la taula participativa, que esteu parlant en els polítics, molt seguit, entonces, pues, ahí tenim molta més informació. Sí, també la gent que coneix un poc el que s'està movent, no? Perquè és important pues, que sàpiguen un poc per on van estir, quina és la idea que se porten, els projectes que se tiren endavant i sobretot si hi ha algun problema pues, que tinguin informació de primera mà de lo que està passant. Que... Pues no res, una vegada més, gràcies Alejandro. Gràcies a vosaltres. En nom de la federació. Bueno, pues no res, a vostès pues, la setmana que ve intentarem fer festa, però bueno, sempre tenim ahí vídeos de Juan Bautista Domínguez que mos ficarà de tots aquests dies que hi vas bous, de actualitat. I a l'altra setmana pues, intentarem ja estar així pues, per a parlar i comentar a veure si ja n'hi ha algunes coses sobre els festejos populars de la Magdalena i ho parlaríem i ho comentaríem. Així que no res, bona nit i hasta una terrateta. Adéu.